Sant Joan, festa del solstici d'estiu relacionada amb el foc i l'aigua, 24 de juny. Són habituals les revetlles amb coca i les fogueres acompanyades de petards i coets. Durant la nit de Sant Joan, les fogueres s'encenen quan el sol es posa i s'alimenten fins a ben entrada la nit o la matinada amb tot tipus d'andròmines combustibles. Atreta pel magnetisme del foc, la gent es reuneix, canta i balla al voltant d'elles i els més atrevits salten per damunt o trepitgen les brases. Se sap que les civilitzacions mediterrànies més antigues ja celebraven la nit més curta de l'any encenent fogueres. En el curs de la història, el ritu ha previscut en les diverses circumstàncies. Es cristianitzà al final de l'Imperi Romà. Es va mantenir més endavant gràcies a la permissivitat cultural dels àrabs i en èpoques més dures va sobreviure pel seu arrelament en l'àmbit familiar. El fet és que la tradició dels focs es manté ben viva gràcies al contingut social, col·lectiu i cerimoniós que porta implícit. L'ús de pirotècnia és un dels derivats dels rituals dels focs i aporten soroll i lluminositat a la festa.